Què tal estan? Benvinguts a una nova entrega de la entrevista en el grup Radio Gandia. Avui anem a parlar de sindicalisme amb Josep Antoni Carrascosa. Durant els últims 12 anys ha estat el secretari intercomarcal de Comissions Obreres a la Ribera i la Safor. Després d'aixòs 12 anys deixa el càrrec, ha estat 20 anys com a responsable també de diferents àrees del sindicat, però és el moment, Josep Antoni, gràcies per estar amb nosaltres, de dir adeu. Home, adeu entre cometes, no? Però bueno, sí, perquè encara estarà uns mesos en qüestions organitzatives, no? Sí, clar, i normalment ens quedarem pues, per acompanyar la gestió i per a seguir ajudant i donant suport a el nou secretari general i la nova direcció, encara que tindrà 3 mesos en la confederació, perquè jo no acabe així, el meu és per a sempre, però bueno, ja eixa primera responsabilitat, donem pas en el proper congrés del sindicat, estem en el moment del 12è congrés de les Comissions Obreres de tota Espanya i per tant també és el 12è congrés de Comissions Obreres del País Valencià i en el cas nostre, la Ribera de la Safor, és el 5è congrés, com vostè dia, fa 20 anys d'esta... Quina experiència de vida, no, Josep? Sí, són molts anys. Fórem una de les primeres organitzacions territorials de la Confederació en aquells temps, parlo de la Confederació del País Valencià, que necessitàvem una nova estructura territorial i també federal de sectors, que també s'ha produït fusions, i que, per tant, fa 20 anys que creiem necessari, per moltes qüestions, per qüestions de paral·lelisme en el teixit productiu, en el perfil de les dones i els homes de la Ribera i la Safor, que sempre havien tingut un contacte intern important i molt proper, i que per tant pegarem eixe vot i fusionarem el que ja venien d'una fusió de la Ribera Alta i Baixa i després pegarem el vot de fusionar la Ribera i la Safor. Una grata experiència per a l'organització i també com a sindicat que ha permès créixer moltíssim en totes les vessants de l'acció sindical. Quines coses positives ha tingut esta fusió que es va fer fa 20 anys? Bueno, idealment la fusió tenia un primer objectiu, no? Ser més forts com a territori. La Confederació sempre ha cregut i ha tingut una estratègia molt arrelada a lo que és el territori i al sector, i a l'empresa i la societat, no? Jo crec que el sindicat avui fa un balanç ja des dels darrers 4 anys, però puguem dir-lo com a grans trets en aquests 20 anys. El sindicat acaba en aquests moments siguent la primera referència en les empreses de la Safor. Per tant, és un sindicat majoritari, una forta presència institucional des de la vessant propositiva i donant suport a les administracions. Per cert, això queda molt demostrat i molt palès en aquest any últim de pandèmia, que hem estat sempre al costat dels ajuntaments, de les mancomunitats, i donant suport i col·laborant, no? El sindicat tanca, com bé dic, un balanç molt important, no? Més de 11.000 cotitzants al sindicat, una incorporació de dones que supera el 44% dels seus afiliats cotitzants, més de 400 delegats i delegades en les grans empreses i xocotetes empreses de la comarca de la Safor, i deixa referència que avui té el sindicat majoritari en l'empresa i en la societat. Jo crec que és molt important i és un magnífic balanç, no? Quin moment està vivint realment el sindicalisme? Per la qüestió de la pandèmia, no sé si les quotes d'afiliació estan iguals, suposa que no, perquè clar, en tots els aspectes de la societat tot això s'ha ressentit. Com està ara mateixa? És indudable, qualsevol organització, més nosaltres, que en un 70 i pico per cent, quasi 80% dels recursos que el sindicat administra venen de la cota, més del 70%, i nosaltres tinguem també algunes subvencions que estan reglades per llei, però aquestes subvencions són finalistes i objectives en programes de formació o en programes de representació institucional, no? El sindicalisme és com tot, és a dir, quan hi ha baixos salaris, quan hi ha expedients, quan hi ha una situació dolenta en les empreses xicotetes i mitjanes, sobretot,
És indudable que una gran part de les baixes que es poden produir, que després es recuperen, pues són per motius econòmics, una gran part, perquè, clar, el sindicat té una estructura que, a més, n'hi ha que pagar la quota sindical, i és indudable que les situacions a vegades com esta, no? Dramàtica, i esta situació de crisi sanitària, però que és un plus de crisi, no? Perquè realment la crisi econòmica, que aleshores encara no s'han revertit molts dels efectes, començant el 2008, una crisi en tota dimensió, no? I des del 2008... Però això era la primera part, si em permet, del màster. Efectivament, la crisi financera, crisi d'estafa, que s'ha vingut en anomenar-la, perquè així anava a ser, no era una crisi del teixit productiu, era una crisi financera que va arrossegar generalment a tota l'estructura econòmica europea i mundial, no? Bueno, ahir es comencen ja l'excés, una muntona de processos concursals d'empreses, es comença unes polítiques sobretot neoliberals que buscaven el ser competitiu i aguantar aquesta avalanxa de crisi financera en base a la devaluació salarial i de les condicions de treball, etcètera, etcètera. Dic això perquè després en cada país, sobretot en la Unió Europea, es plasmaren aquelles polítiques en cadascun dels parlaments, en nosaltres particularment així, no? Aquello de la reforma laboral, la reforma de pensions, i tot són reformes que al final el que busquen és més mercat i menys estat, que és el que li dic jo, no? La pandèmia ha fet canviar les formes de negociació sindical? La pandèmia ha fet canviar moltes coses i farà canviar moltes coses. Jo vull posar en valor l'esforç de les centrals sindicals, de Comissions Obreres en aquest cas, i també de la Unió General de Treballadors, que durant aquest any hem sabut estar on tocava, i al costat dels treballadors i les treballadores, assessorant als comitès d'empresa, als delegats, assessorant a milers i milers de treballadors, telemàticament, presencial. És un gran esforç perquè, indudablement, la situació era dramàtica fa un any, aleshores ha millorat alguna cosa, però era molt dramàtica, no? I, sobretot, també les centrals sindicals hem sabut estar al costat de les administracions. Nosaltres no hem dit sí, però... En tot moment, els exemples estan més propers al govern de la Generalitat Valenciana, que hem signat grans acords i hem donat suport a grans mesures, no només per als treballadors i les treballadores, sinó per a tota la mitjana empresa i també per als autònoms. Ahí està el projecte que s'anomena el CENNOS, que és una guia per eixir d'aquesta crisi. Indudablement, nosaltres aportarem molt, moltíssim, perquè tocava i perquè és el que les centrals, en aquest cas majoritàries, tenien que fer, no? I després d'ahir d'aixòs programes n'eixiran molt més, i això ho saben molt bé els empresaris, ho saben molt bé els autònoms i ho saben molt bé els treballadors i les treballadores, encara milers subjectes, particularment en la comarca de la Safora, a expedients de regulació temporal d'ocupació. I el seu pas també ha coincidit en el pas de lo que era el PAC Safora a l'acord territorial per l'ocupació. Efectivament, nosaltres sempre hem buscat, jo sempre he cregut que el diàleg social i la concertació no es pot fer tan sols en la capital, en València, no?, i en el govern de la Generalitat. I ja que aterrissar en el territori, fer comarca és això, vertebrar una comarca i un territori és tenir idees, saber on estan les debilitats, tanmateix on tenim les fortaleses i les oportunitats, jo crec que el sindicat és més útil si suma acords i no suma confrontació, i això queda demostrat. Un sindicalisme útil és aquell que fa valer la representació. En aquest cas, efectivament, era un projecte per a buscar objectivament nous nichos d'ocupació i apropar les administracions públiques en aquella tasca tan necessària com és la inserció laboral, a través de l'orientació, a través de la formació, però especialment a través dels acords territorials d'ocupació que han tornat a reviure, i en aquesta comarca han sigut i són signats entre la Mancomunitat de Municipis, l'Ajuntament de Gandia, que torna a la Mancomunitat, és molt important per a totes aquestes coses que les grans ciutats, en aquest cas l'Ajuntament de Gandia,
estiga en estos projectes donant suport. Jo ho dic que n'hi ha que tindre molt en compte, perquè l'Ajuntament de Gandia compta en un instrument, en una eina molt, molt professional, com és el Urbalat, no? I que avui Urbalat està a disposició del... i els professionals d'Urbalat a disposició del, de l'acord territorial en tot el que significa, però més enllà a disposició de tots els pobles de la comarca de la Safor, dels 31 municipis. Uh-huh. Això és molt important, perquè tens que tindre un ajuntament gran que tinga capacitat i recursos i voluntat política per a tirar davant estos projectes. L'últim projecte que n'hi ha, el programa tot orientat a la inserció laboral. El Formem. Efectivament, i empoderar a les persones perquè en este nou món de les noves eines tecnològiques la gent tinga capacitats i busque noves habilitats i noves possibilitats. Estos projectes han alcançat en la Safor més d'un 70% d'èxit en la inserció laboral. És molt important, perquè estem situats encara aleshores en 15.546 persones aturades en esta comarca. Coneixem precisament les últimes dades de l'atur del mes de març, comparàvem el que havia sigut l'atur en la comarca de la Safor, Gandia en concret, en altres ciutats de la Comunitat Valenciana, i veiem que a pesar de la pandèmia, a pesar de la crisi, Gandia no havia eixit tan mal parada. El responsable d'Hisenda i d'Economia i Hisenda, l'Ajuntament de Gandia, Salvador Gregori, donava una explicació que en resum venia a dir que la diversitat que tenia Gandia com a ciutat econòmicament molt potent no era igual que altres, per exemple, com Benidorm o Torrevieja, que pràcticament el 100% del seu negoci estava encarat al turisme. Estava vostè d'acord en aquesta anàlisi? Sí, perquè és un anàlisi objectiu i vinguent d'on ve, Salvador Gregori, una persona personalment apreciada per mi i és un gran professional i està demostrant-ho. Indudablement hi ha més diversificació i estem davant d'una comarca, d'una ciutat, fiques vostè, que el 50% de l'economia tractora és del sector serveis i dels subsectors. Tots sabem que estem en una comarca que tot el que significa turisme i totes les empreses associades al turisme, l'hostaleria, la restauració, és de vital importància. Encara que n'hi ha altres marques, hi ha altres empreses que són punteres en moltes coses i que tenen un nivell tecnològic i un mercat europeu importantíssim. Això n'hi ha que reconèixer i n'hi ha que saber-ho. No és tan sol el sector turístic, però el que diu Salvador, efectivament, que dic que és un anàlisi objectiu, és de veres, perquè lògicament si ens comparem amb la ciutat de Benidorm, per tamany no podem comparar-nos, però és de veres que si allí és un monocultiu i que per tant aquesta comarca, encara que té moltes més possibilitats, al meu parer, de diversificar molt més el seu dinamisme econòmic, perquè té possibilitats, i això jo li dic fons europeus, li dic programes, i li dic il·lusió i aportació i inversió del sector privat importantíssim, però també programes i inversions que s'estan donant de lo que és la pròpia administració pública, en este cas de la Generalitat. Anem a parlar de nou del congrés en el que està immers Comissions Obreres i que va a propiciar el canvi de la direcció a la Ribera Alta, la Ribera Baixa i la comarca de la Safor. Es presenta una única candidatura, que és la d'Andrés Bermejo. Qui és Andrés Bermejo? Bueno, pues Andrés Bermejo és un delegat d'empresa d'Espejo Sánchez. És una persona nascuda en el Sira, coneix perfectament la comarca de la Safor perquè porta molts anys sent el nou secretari d'organització, finances i administració, per tant, en primer lloc és una persona que ja té un recorregut sindical important i la segona vessant personal és que, per ocupar aquestes càrrecs, un el primer que tindré és il·lusió i ganes, perquè els càrrecs estos pesen bastant, no? Pesen bastant i són càrrecs de màxima responsabilitat. Tant en quant representes a milers de cotitzants, a molts delegats, totes les dies que estàs treballant en companyia dels empresaris, buscant la concertació, buscant el diàleg social, tens que tindre la maduresa per administrar situacions difícils, de mobilitzacions sectorials o generals, de gestions que a vegades no són fàcils,
tens que tindre una situació propositiva i un talent propositiu sempre. I esta és la figura d'Andrés Bermejo. Jo he dit que una persona que coneix perfectament la comarca de la Safor, perquè passa mitja vida així, xafant comarca, i sap perfectament de la importància en aquestes tres comarques que té esta comarca de la Safor. Importància política, importància d'entitat, de territori, no de vegades estem davant de la ciutat com Gandia, Oliva, importants en el sector del turisme dintre del País Valencià, i en les comarques centrals de València és indudable el pes econòmic i el pes polític i social que té esta comarca. Me queden dos qüestions per preguntar-li, Josep. Com han estat les relacions en els anys que vostè ha estat amb la resta de forces sindicals? Pues molt bé, mire, nosaltres tinguem una sana unitat d'acció que ve de molt lluny, no? De molt lluny, particularment des de 1988, no? En aquella vaga del 14 de desembre en la Unió General de Treballadors. És indudable que a nosaltres ens assisteix amistat personal per un lloc, i després dono compte el que vaig a dir-li jo. Quasi el 80% dels boig que es donen a les empreses, tant de delegats de personal com a comitès d'empresa, perteneixen a Comissions Obreres i a UGT. Per tant, això és una màxima que ens fa treballar conjunts en possibles divergències que poden haver, que sempre les hi ha, però jo crec que avui la imatge de Comissions Obreres i UGT com a unitat sindical és un valor incalculable a l'hora de negociar convenis sectorials o d'àmbit general, i a l'hora de participar en un territori en opinió conjunta i en saber com són les coses i quina és la proposta que hem de fer, i a l'hora de participar també en les institucions públiques, perquè els sindicats, Comissions Obreres i UGT, a més de negociar convenis, a més d'atendre els treballadors amb els seus problemes, tinguem una ampla i consolidada representació institucional. Els consells de participació institucional són per a nosaltres molt importants: el Consell de Benestar Social, el Consell d'Educació, el Consell de Participació Ciutadana, els Consells Econòmics i Socials, és a dir, la nostra representació, que és el nostre deure i el nostre dret per a la defensa dels interessos generals de la ciutadania. Quan parlem d'interessos generals, mira vostè, sap vostè que hem de defensar la sanitat pública a capa i espasa, l'educació pública a capa i espasa, la reivindicació d'infraestructures d'esta comarca a capa i espasa, i això ho hem fet en companyia dels empresaris moltes vegades, i d'això estem satisfets. Però també, independentment del color polític de l'Ajuntament, nosaltres sabem estar i quan han d'estar i de la manera que han d'estar. I a l'última qüestió, Josep Antoni Carrascosa, què creu que se li queda a vostè pendent del seu pas per la Secretaria General de Comissions Obreres? Bueno, sempre n'hi ha coses, quan uno fa balanç... Què li hauria agradat haver rematat o haver acabat? No sé, jo tenia... Nosaltres tinguem que tancar el centre de formació Forem en una reestructuració que estava en el carrer Primer de Maig, però bueno, no obstant, encara el sindicat en les seues dependències, que estan al carrer Laval, com tot el món sap, encara mantinguem dos aules de formació, i quizà n'hi hauria que intentar tindre elevar aquesta infraestructura, no? Claro, que coses pendents sempre n'hi ha, i coses a rectificar també, i que millorar moltíssim, és tota gestió, sempre... se queden coses que dius, això ho haver pogut fer d'una altra manera, o haver macarat, o este discurs no ha sigut el correcte, no? Però jo vull quedar-me en el balanç més positiu, no? Que és que el sindicat, jo crec que ha tingut una presència pública important, cosa que agraeix que esta casa, la Cadena SER particularment, perquè ha tingut una atenció, almenys en mi i en el que és la representació del sindicat, molt positiva i molt bona, no? I això és cosa d'agrair. I més enllà, crec que el sindicat ha donat veu en tot moment, ha explicat les seues postures en tot moment, i des d'ahir, des d'aquestes plataformes, dels mitjans de comunicació, hem contribuït a tindre debat, a tindre posició i a fer comarca, que és el més important.
Bé, pues, també toca, com a responsable d'informatius, donar-li a vostè les gràcies per la seva predisposició per estar en els nostres programes, tant en la ràdio com en la televisió, i també per la seva accessibilitat, que això és una cosa molt, molt important també per als mitjans de comunicació i per a poder parlar de sindicats, de treball, d'ocupació i anàlisis de les dades de l'atur, entre d'altres qüestions. Moltíssimes gràcies i bon viatge, que dia l'altre. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bueno, i així queda per a el que preciseu. Moltes gràcies. I a vostès ja els emplacem a una altra entrevista, així en Telesafor, en el grup Ràdio Gandia i en Ràdio Gandia Ser.